L'Oficina d'Atenció Ciutadana de l'AMTU va néixer el 2017 i està situada a la mateixa seu de l'associació, al carrer Josep Humbert i Ventura 92-94 de Granollers. Gestionem diversos serveis i és per això que tenim diferents horaris. En primer lloc, el servei d'atenció telefònica del transport a la demanda. Hi som de dilluns a divendres de 8 a 4 de la tarda per sol·licitar noves reserves i per comunicar incidències o anul·lacions podeu fer-ho de 8 a 7 de la tarda. En l'atenció presencial de la T-Mobilitat i de la T-16 hi som de dilluns a dijous de 9 a 6 de la tarda i els divendres de 9 a 3. Durant la Setmana Santa, juliol, agost i vacances de Nadal, el nostre horari també és reduït de 9 a 3. També fem la gestió del títol T-Verda. Ens encarreguem de l'emissió, fabricació i distribució del títol i és per això que oferim atenció telefònica de dilluns a divendres de 9 a 2 de la tarda i atenció presencial en el mateix horari d'atenció presencial de la T-Mobilitat. Les persones que formem part de l'equip de l'Oficina d'Atenció Ciutadana us explicarem tots aquests serveis amb més detall.